Cada dia més, l'accés a internet a través de petits dispositius mòbils com els smartphones o PDAs és més comú. Ja no és necessari disposar d'ordinador per tal de poder gestionar el correu electrònic, estar pendent de l'actualitat del món i de casa nostra o cercar qualsevol altra informació. Per aquest motiu, molts webs disposen de versions adaptades a les petites pantalles. Aquest és el cas de Tinet i la seva versió Tinet.mobi. Per consultar la versió mòbil de Tinet, has d'accedir al navegador del teu telèfon i introduir a la barra de navegació l'adreça www.tinet.mobi. Es tracta d'una versió reduïda del portal amb accés a webmail, als actes d'agenda del dia, a informació turística i a la programació dels principals cinemes de la demarcació de Tarragona. A través de la versió mòbil de webmail de Tinet, pots gestionar el teu correu. Només has d'accedir amb el teu nom d'usuari i la teva contrasenya de Tinet i podràs llegir, enviar i rebre missatges en qualsevol moment i en qualsevol lloc. A més, tens a la teva disposició la llibreta d'adreces a webmail, que inclou la possibilitat de tenir un directori de telèfons dels teus contactes. A més, pots accedir directament a webmail a través de l'adreça webmail.tinet.mobi. A través de Tinet.mobi també hi ha accés a la programació diària de l'agenda de Tinet. Si t'avorreixes i no saps què fer, només cal que agafis el mòbil i sabràs què es fa durant tot el dia per tota la demarcació de Tarragona. Concerts, projeccions, exposicions, xerrades i moltes altres activitats. Amb Tinet.mobi també tens a la teva disposició informació dels principals punts d'interès turístic de les comarques de Tarragona, els quals els pots cercar per població o bé fer ús de les recomanacions periòdiques. En cada punt d'interès hi trobaràs una fotografia, una descripció sobre el paratge, que també podràs escoltar des del telèfon, així com també la seva situació en el mapa, perquè et sigui fàcil arribar-hi. Un altre dels serveis de Tinet.mobi és la cartellera setmanal dels principals cinemes de la demarcació de Tarragona. A través d'aquesta secció podràs conèixer en qualsevol moment què fan al cinema i en quina hora, així com també altra informació relativa a les diferents sales. A més, al portal mòbil de Tinet hi trobaràs enllaços als repositoris d'aplicacions per sistemes operatius, a les aplicacions multiplataforma més conegudes hi ha un llistat d'enllaços d'interès de portals web d'actualitat i informació adaptats a les petites pantalles. Per accedir a internet amb el teu dispositiu mòbil, és necessari que aquest disposi de navegador web i de connexió a internet, ja sigui via GPRS, 3G, WiMAX o Wi-Fi. En el cas que no disposis de punts de connexió Wi-Fi gratuïts o el teu telèfon no sigui compatible amb aquesta tecnologia, serà necessari que contractis prèviament una tarifa de dades per internet mòbil a través del teu operador de telefonia.